Shop Gavà us porta des del seu origen els productes més naturals de la nostra terra. Els nostres fruits i hortalisses estan molt a prop teu i els seleccionem buscant sempre la màxima qualitat. Collim els nostres aliments perquè a la nit ja els puguis tenir a casa teva. A Cap Gavà, cuidem dels vostres aliments.